Estem a Esterri d'Àneu a la 52a edició del Basiero organitzada per la UEC Barcelona i també es celebra la 32a edició del Campionat de Catalunya d'esquí de muntanya. Nosaltres som un equip que ens agrada molt la muntanya i som esquiadors de muntanya i ens encanta preparar-ho perquè tot això és voluntàriament i la gent ve aquí amb ganes de treballar i de fer-ho a canvi de només veure els corredors, per exemple, que s'ho han passat bé i que ha sortit tot bé. Es pon el sol més enllà de les muntanyes, entre les valls i els aiguamolls. Mirant el més enllà, perdent els ulls en milions d'imatges. Bé, la veritat és que ha acabat molt bé. Al començament no esperaven que anés tan bé, estava tot molt tapat, amb la qual volia dir que la cursa podia ser perillosa, més que per tot perquè amb la boira no es veuen les marques, però després ha marxat la boira i ha sigut una cursa realment maca. He tingut 63 parelles, la qual està molt bé. Aquest any hem anat una mica fluixos de participació en totes les proves, però aquesta, la veritat és que estem contents. Un supervivent no té por de tenir por, qui busca mort no mereix memòria. Per nosaltres l'esquí de muntanya és una activitat molt important a l'hivern, que ens dona molta presència amb el que és el medi i per tant el màxim exponent de l'esquí de muntanya a competició aquí a Catalunya és la Federació d'Entitats Excursionistes amb la seva Copa i Campionat de Catalunya. I una vegada més, un any més, estem amb ells, estem també en un futur perquè pensem que és on es fan les millors curses d'esquí de muntanya. Avui mateix aquí a Basiero ho hem vist i és un interès comercial però també és un interès de devoció perquè també pensem que el fet que a Catalunya hi ha una tradició molt gran amb l'esquí de muntanya li dona aquest punt de qualitat i diferència envers altres competicions i altres llocs de l'Estat. I s'ha pogut traçar tota la cursa, hem pogut fer els 3 recorreguts que havíem previst i ha sigut tot un èxit. No hi ha hagut cap accidentat greu, no ha tingut que venir l'helicòpter aquesta vegada i la veritat és que tothom està molt content, els corredors també quan han arribat a la sortida, els ha agradat molt el recorregut, l'han disfrutat, s'ho han passat molt bé i això a nosaltres també ens omple de satisfacció. Potser d'aquí uns anys no ens haurem d'amagar de tot el que sempre hem somiat. La calidad de la nieve hoy estaba impresionante, las bajadas hemos disfrutado un montón y el recorrido en las subidas también estaba muy bien. Al principio ha empezado un poco así el día tapado y lo ha convertido en la temperatura perfecta. Sí. Así que la verdad es que ha sido un 10. Los recorridos, la organización, todo ha estado súper bien. Les parelles mai acabava de funcionar i amb elles el primer cop que em trobo que podem anar bé i que ens ajudem l'un a l'altre i és que anem superbé, és que és un èxit total i m'ha agradat molt i realment li dic que quin fitxatge més tard que he fet, però està molt bé. Això ho dirà el temps que n'he de... Hem anat molt igual tota la cursa i les baixades a mi m'agradava que marqués una mica ell perquè és més bon baixador i la veritat és que molt bé, m'ha anat molt bé. En parella sempre has d'intentar gestionar una miqueta l'acompany. Hi ha vegades que hi ha moments durant la cursa que n'hi ha un que tira més que l'altre, ho has de saber gestionar bé, afluixar, ajudar-te un amb l'altre i un a la pujada marca el ritme, un altre la marca a la baixada. La veritat és una mica l'esperit de la muntanya, m'agrada perquè hi ha el companyerisme que crec que transmet un missatge molt important. Creu a la porta que pot tornar-te a casa, tant és si és només un instant. Mai pots saber bé del cert quan serà el teu moment, això ho dirà el temps. Vols tornar a ser
tant és si és només un instant. Mai pots saber bé del cert quan serà el teu moment, això ho dirà el temps, que n'he de contracorrent d'aquest present. Ompli la marraixa, passa la casalla que vull fer-me un glob. Dius que en aquesta fira tot esdevé mentida. No seré jo qui diga que en manca raó. Entre llums i ombres les formes es transformen en fantasmes vells. Entre veus i tombes les màscares canvien sempre que hi conven. La veritat s'amaga i